la Patum. Patum, patum, tota giragonsa i llum. La dansa es descabdella i es perfila amb un deliri de cridòria i fum o amb una llei d'inquietud tranquil·la. Tens hores grises, clenxa d'infantó. Tens hores folles, tens desvalotada. Cant o estridència, ritme o passió, flama confusa, aura serenada. Alhora que la dansa et fa roent i el ruixat d'or perfura la tenebra, elàstic, l'esperit cerca el moment de capbussar-se, nu dintre la febre. Sentimental, es fon ona i neguit i escuma flonja de color de rosa. Retorna el cant i s'esmicola al pit aquesta mica de plaïble nosa. L'àliga ondua, sota el degotix de notes clares l'hora s'extasia i no se'ns posa gens balder el somrís i és més oberta i franca l'alegria. Poema de Pere Tuiet i Casafont, del seu llibre Poemes, diaris i altres escrits.